Hola, jo sóc Snow. Avui som 11 de desembre de 2025. Dos coses. La primera, he vist Beetlejuice 1 i Beetlejuice eh, de la 2. És Tim Burton. És estranya, curiosa, comèdia, però no. El Beetlejuice és un noi mort, però viu, jo què sé. Vida i a la mort. Què és això? Què és això? És Tim Burton. És estrany, però m'agrada. Estrany i interessant. De terror, per mi, pues no. Però Beetlejuice... Eh. Després, el dimarts vam anar a Planes un altre cop. I horrible. No, no ho puc descriure. Fa un mal paracetamol. Ara, no m'agrada les pastilles, però fa 2 dies, pues sí, horrorós. Però, va bé. La cama dreta no ho enceno, però fa un mal i el braç, però a la cama dreta, el Fallout New Vegas, els casinos, 5 casinos. Adeu, que vagi bé. I un hot... Adeu.